Bona nit. Jo no he trobat xulita, però quan hi ha un faristol... Bé, si vols que l'aguanta el president. No, per favor. Gràcies. Bé, igual les persones grans, molt grans, han sentit a les seues mares o a les seues àvies això de... Sí, pareixes el diable de Socors. Sí, de Socors, de la Falla no. No de la Falla, però de Socors, sinó de Socors. I això deia fa molts anys que quan encara la ciutat de València acabava a Muralla, en l'història de la nostra zona, en les torres de quart, i a Sierras de Mara ens imaginem Horta, Canyes, Joncs, jo què sé. Hi havia algun convent, alguna biblioteca de veí, alguna església, però aquella València no s'assemblava massa al que és actual. En aquell temps, una família que vivia en el carrer Quart, però de Torres Cabrils, en un moment va ser un rampell que va donar a la mare, i que estava farta, avorrida del seu xiquet, i va invocar el dimoni. Li diria una cosa com: m'agradaria que s'emportara el dimoni. Mira, que vingui el dimoni que se l'emporte. I ho va dir de tanta sinceritat que el dimoni, en un 3 hores, es va presentar allí i sense tocar la porta va agafar el xiquet i se va emportar carrer Quart, cap a les Torres, a grans camallades. Mireu si era ràpid que ni els guardians que hi havia a les Torres van tindre temps de tancar les portes. El dimoni va passar i quan ja anava per ací, camí de Quart, va veure que, com que no seguia ningú, ja va alentir un poc la marxa, ja era un poc més lleugeret, passant-se el xiquet que havia furtat quasi del braç de la mare, se passava com els altres i mirant allò que s'emportava, suposem que allà on van els dimonis. Quan passava per ahí, no es va adonar que hi havia una imatge de la Mare de Déu, una imatge de pedra, escultura, que quan el va veure vindre, la Mare de Déu dissimuladament va allargar la cameta i va fer la traveta i el dimoni i va ligar un bac i es va trencar la cama en 2 trossos, va soldar el xiquet i així caic, així malse, conforme va poder, se'n va anar, sense el xiquet, cap a l'infern. Ahir en el col·legi Jesús i Maria diuen que hi havia un convent, el convent de Socors. Els frares van acollir aquest xiquet. Diu la història o la llegenda o la tradició que aquest xiquet, de gran, va ser frare, que va ser un frare molt pietós, molt virtuós, i que en record d'aquest fet algú va fer una escultura del dimoni en la cama partida en 2 trossos al costat de la Mare de Déu que li havia fet la traveta i li va fer al costat de la Mare de Déu en una posició d'acatament i de submissió. A un frare d'aquest convent sembla que li va donar molta pena que el dimoni tingués aquest aspecte i algú li va fer un vestidet de tela per a tapar-lo i tapar-li la cama trencada per això. També es conta que aquest vestidet li feien nou cada any segons la moda que corria per aquell temps. I per això ha quedat que la memòria col·lectiva, i si no ens recordem, no l'hem sentit, hauríem de recuperar aquesta frase feta: sí, pareixes el diable de Socors. Gràcies.